promozionar turísticament i per mig d'aquest de l'esport concretament, que és aquesta prova, la nostra ciutat i el nostre territori. A nivell d'entorn, per a mi és una de les més boniques, no perquè sigui d'aquí, o sigui, la del País Basc, a nivell de, claro, allí a nivell de pluja, humitat, vegetació, és, també és molt bonica, però de tot el circuit que tenim, a nivell d'entorn, esta i País Basc són les més boniques en diferència.